Bones, estem en un nou episodi del podcast de Proauto Cupra i avui tenim un convidat bastant especial per mi perquè tots els convidats són especials, però en aquest cas ja és una persona que jo conec i a part de que tenim relació pels que comencem a fer periodisme aquí a Girona i tal, jo que sóc més jove, doncs és com un referent perquè t'ensenya que hi ha un camí a fer i que si fas les coses bé s'arriba. Estem amb Nil Solà. Què tal, Nil? Què tal? Bona tarda i primer de tot moltes gràcies per convidar-me i també per les teves paraules. Per la gent que no et conegui, que entenc que a Girona més o menys tothom deu saber qui ets o almenys els hi sones, periodista del Girona i que estàs ara a Cadena SER, també al diari AS, que no ho sabia i ho he vist avui. Sí, no, perquè al final és el Grupo Prisa, no? Sí. I jo abans estava al Mundo Deportivo i quan el Girona puja i em venen a buscar per anar cap a la SER, doncs em sembla que els sous al final tampoc són la gran cosa i per tal d'arribar una mica més a que jo deixés el Mundo Deportivo i fes el pas aquest a la SER, doncs al final van decidir, també posar-me a l'AS i faig alguna cosa. La veritat que ara últimament no massa perquè he augmentat bastant la feina del que hi havia amb el Girona i no gaire, però sí, ara mateix estic a Cadena SER amb el dia a dia del Girona, el bàsquet Girona, l'Uni Girona a nivell local, a Ràdio Girona, després també a SER Catalunya i quan ara amb el Girona, amb el creixement que hi ha, doncs cada vegada és més necessari la informació per Madrid, per cadena, per la cadena SER, per tant també, i els partits a carrusel. Això a la gent li deu estar semblant una barbaritat, però jo que també soc periodista t'entenc que per arribar a final de mes s'han de fer molts malabars i s'ha de tenir com tota aquesta llista. Totalment, perquè ara mateix ara mateix jo crec que abans segurament fa un temps era diferent, però ara estem parlant de que, la situació és complicada, tampoc podem enganyar ningú, però també és veritat que, la majoria de la gent que ho fa, o tothom que ho fa perquè sent una vocació, una passió, i al final jo el fet d'aixecar-me cada dia i anar a fer una cosa que m'agrada em sento privilegiat. I a vegades parlo amb amics meus que segurament guanyen més, però segurament no ho deixen tant i per mi ara mateix, almenys en aquest punt de la meva vida, és molt important. Normalment aquest tipus d'entrevistes són de preguntar-te la teva carrera, els teus inicis i tot, però a mi, de cara a l'entrevistat, potser pel públic sí que és molt interessant, però de cara a l'entrevistat em sembla una mica avorrit, així intentaré fer una cosa una mica diferent, parlem de temes, també t'apretaré alguna cosa... El que tu vulguis, ja m'agrada que m'apretin. Però abans de començar, i és obligat, perquè també és amb el tema que t'he liat per venir fins aquí, és parlar de Monty Living, que és un programa que heu començat nou amb l'Àlex Luna i l'Arnau Madrià, que abans era el Canvi de Joc, sí. I ha mutat a Monty Living, que és un directe que feu setmanal sobre el Girona. Sí, és un directe que fem setmanal sobre el Girona, en principi a Twitch, després és veritat que el dia després sempre es pot recuperar tant a Spotify com a YouTube. Al final jo crec que l'any del Girona ha estat tan especial i tan únic que havíem de fer alguna cosa per aprofitar, no? I ells tenien aquest projecte que van començar fa 2 o 3 anys amb el Canvi de Joc, segurament, no crec que se m'enfadin perquè ja ho hem parlat això amb ells, però havien arribat a un punt que s'havien estancat una mica. Jo sempre he valorat enormement tota la feina que feien, perquè feien una feina espectacular, els dos fan molta feina, també amb en Jordi Mariscot, que està una mica de producció i també controlant els ordinadors, perquè hi ha molta feina que no es veu, i van arribar a un punt que jo crec que estaven segurament un pèl estancats. Amb ells dos hi teníem molt bona relació jo ja des de fa temps, i un dia ens vam reunir i va sortir això, jo crec que una gran idea, que crec que més enllà de només parlar de futbol, perquè a vegades es pot fer fins i tot una mica pesat, hem aconseguit trencar una mica la barrera aquesta amb els convidats que estem portant, de riure, d'humor, de passar-s'ho bé, d'anar més enllà, i crec que és un producte que estem començant, només hem fet 5 capítols, cada dilluns a 8:45, que en farem molts, que tenim moltes coses preparades, que cada vegada anem creixent i espero que sigui una cosa que deixo clar que ho fem perquè ens ho passem bé, que de moment no hi guanyem res, però també s'havia de fer una inversió molt i molt gran per poder fer l'estudi, per dependre una mica de nosaltres mateixos, i hem fet aquest pas. Sí, ara que deies això de que heu trencat una mica la barrera, esteu fent... heu arribat a poder fer humor dintre que seguiu parlant del Girona i de l'actualitat. Jo estava mirant el penúltim, que era l'Albert, sí. I és que ho he escrit tal qual en el guió, és una barbaritat. Els primers 5 minuts, és literal com estar amb tu en un vestuari de futbol, que he estat amb tu en un vestuari... Per això tot barbaritats. Que al final jo crec que una de les coses més importants que quan ells me venen a buscar jo els dic és que jo m'ho vull passar bé, no vull anar-me a tancar un dilluns de 7 a 10 de la nit en un lloc on no m'ho passi bé. Per tant, la primera norma era, evidentment,
l'excusa, per dir-ho d'alguna manera, és parlar del Girona, informar el que passi amb el Girona, però també trobar un lloc que la gent doncs, pugui opinar, la gent pugui passar-s'ho bé, i estem buscant aquest tipus de convidat, no? Segurament l'Albert hi havia gent que no el coneixia, és el que narra els partits de gol en obert de la primera divisió, és a dir, que és un periodista ja contrastat, que ha fet UFC, que fa molts anys que és inalàmbric de peu de camp, i et sorprèn, no? Perquè jo el coneixia no tant com l'Àlex va apostar molt perquè vingués, i al final la part positiva que jo crec que hem aconseguit i que estem aconseguint és que és com si fos una tertúlia de bar, no? I al final doncs, la gent doncs, pot opinar, s'ho pot passar bé, i sí, el producte que jo volia fer era una cosa totalment natural i que fos com si fos a la vida real, perquè a la gent li dona la sensació que és una cosa real, no? Que no és res forçat ni res... A vegades, fins i tot, ens discutim entre nosaltres perquè jo els dic que hem d'improvisar més i ells, que de l'Àlex, sobretot l'Arnau, li agrada molt tenir tot molt quadrat. Sí, però també és divertit aquest, o sigui, es nota el contrast de que l'Arnau és com molt més seriós. No sé seriós. Mira, de fet, estem preparant alguna cosa amb l'Àlex per fer-li alguna broma algun dia, perquè sempre tan sèrio, sempre tan d'allò. Està bé, perquè és el presentador i si fos per mi segurament començaríem a parlar i acabaríem a la Z i no hauríem tornat, però bueno, també està bé aquest contrapunt i una de les grans virtuts que crec que molta gent es diu, i jo també ho penso, és que som els tres bastant diferents i que va bé aquest punt de serietat que posa l'Arnau, tot i que segur que veurà això, aviam si es deixarà una mica, que estem a punt de ja posar-li l'apodo del triste. Sí, bueno, ja a l'últim programa li dèieu el triste. Ja li vam dir, sí. Sí, estem a punt de posar-li, no, ja l'ha caigut. Ja l'ha caigut. Ho parlàvem ara abans de començar a gravar i jo al veure aquest programa havia mirat molts clips i tal, que també és una forma de com es consumeix aquest tipus de contingut ara actualment, però o sigui, ho estàvem parlant ara, és un programa fet per tu a mida, o sigui, és que inclús el patrocinador és Platea, que la gent potser no en coneix, però és com que s'adapta també molt a el que és la teva persona. Sí, al final, no només perquè sigui Platea, però un exemple. Al final ens vam trobar amb un problema, per dir-ho d'alguna manera, i va ser que volíem fer una cosa en un lloc i en unes condicions que nosaltres no estàvem per res del món preparats, perquè quan vam anar a buscar un pressupost i ens va sortir el que ens costava fer l'estudi i el que valia comprar tot el que havíem de comprar, jo els hi vaig dir, bueno, veurem. Què passa? Doncs que al final fa temps que estic picant pedra aquí, que al final a segona divisió ja hi era, al final la gent et coneix, també tinc amics, evidentment, que tenen molts negocis, i vam exposar el projecte a gent pròxima, a gent que sabíem que tenia passió pel Girona, que li agradava l'esport, que li podia encaixar aquest rol de patrocinador de proximitat, i es va donar, i evidentment, jo és que no m'he amagat mai, si no hagués sigut una cosa que jo m'hagués sentit còmode, no l'hagués fet. I crec que l'Àlex també tenia la necessitat molt de fer una cosa més cap aquí, l'Arnau l'hem de bretar cada setmana una mica, però jo crec que és això, no? Perquè al final, més que informar, que això ja hi ha moltes tertúlies, jo crec que al final... I que ho feu també en els vostres altres canals. Correcte, que també, que és el que dic jo no puc anar a donar, que hi ha molta gent que es pensa que sí, jo no puc anar a donar la notícia de que ve Asprilla a Montilivi, perquè al final cobro de la SER. Sí. Això és una cosa clara, però sí que allà doncs, puc opinar del que és l'Asprilla o parlar d'anècdotes o el que sigui en relació a això, i al final no només informar, que per mi és el més important, que també és entretenir, perquè necessitàvem una mica de contingut d'aquest del Girona, que no hi era en un any que segurament no torna a passar mai més. I bueno, has dit que no esteu guanyant res, però jo crec que anirà funcionant millor, inclús entraran moltes més marques, perquè ho feu d'una manera molt divertida. Sí, jo crec l'altre dia obres el Cava i et cau allà a sobre. No estava preparat, va caure el Cava, de fet la propietària del local es va enfadar, però va caure el Cava. Bueno, també és al final això, que la gent que patrocina, la gent que ha confiat en nosaltres del principi, estigui còmode, no? No és que nosaltres agafem i fem el que volem, és a dir, això se'ls expliquen als patrocinadors, arribes a un acord del que hi ha patrocinadors, que això també ho he de dir, que ens han ajudat i que no demanen res a canvi, com un gest de bona voluntat, no? D'intentar portar en el projecte, però jo és que a més em sento molt còmode, no? I al final els reis de la publicitat en el món de l'esport han sigut Pepe Domingo Castaño i companyia, que van començar a la SER, ara es van traslladar, estaven a la COPE, i tot el que han fet ells han posat de moda aquesta manera de fer-ho, que a mi em sembla molt més interessant que no pas parar un programa o passar un cartell o el que sigui, no? Perquè ho integres i no ho havia fet mai i la veritat que m'està agradant molt.
Convido a tota la gent. Jo sóc una persona que no consumeix mai directes i els vostres directes m'han semblat superdivertits. Jo dic que molt pocs, Pues... Jo en consumeixo molt pocs perquè també és una cosa que ens hem trobat molt. Vam tenir molts problemes amb els horaris. I, clar, quin era l'horari bo? Més aviat de 8:45, pràcticament ningú està a casa. Després, si ho fèiem més tard, que el dilluns també coincidim amb la sotana, que evidentment també era una cosa que no volíem fer, teníem clar que volíem que fos dilluns perquè dimarts i dimecres hi haurà sempre Champions, o hi haurà molta Champions. Bueno, vam encaixar ja el dia, crec que l'horari està bé, però estic molt sorprès de la gent, inclús propera a mi, no? Que al principi dius, bueno, miraran perquè estan obligats, de la quantitat de gent que ho mira després, a posteriori, i que em diu, no, és que no t'hem pogut mirar en directe, mira després. No, perquè nosaltres ens va bé igual, al final, mentre el producte es consumeixi, és indiferent si és en directe o després. Doncs això, convido la gent a que ho mirin, Monty Living, ho trobareu fàcil, així es troba fàcil. Bastant pesats. I d'un tema de Monty Living que va sortir ahir, vull treure altres temes, que vull parlar moltes coses amb tu, i és la broma de Nil Solà, culer, que vas treure al Clauer, també us van dir culers per portar convidats culers, i vull lligar-ho amb que l'afició del Girona, en molts casos, és molt jove. Sí que hi ha gent que és del Girona tota la vida, però molta gent que potser era el Barça, el Madrid o de l'equip que fos, i ara són del Girona, i crec que hi ha com aquest debat o aquest dilema de que pot ser que fossis del Barça abans. Jo no tinc cap dubte, i de fet no me n'hem amagat mai. Al final, jo fins al 2008, que el Girona puja a segona A, partits del Girona els n'havia vist o hi havia anat perquè el meu pare, evidentment, hi treballava, però no... El meu equip era el Barça, és a dir, jo volia que el Barça guanyés la Champions, volia que el Barça guanyés la Lliga. Crec que el 99% dels que ara poden dir alguna cosa també eren del Barça, o també volien que guanyés el Barça. Que sí que és veritat que la majoria de nens d'aquests que tenen aquestes comptes així, a vegades al Twitter poden tenir 14, 15 anys, 16 anys, que sí que és veritat que els ha enganxat l'època dorada del Girona. Jo ho celebro, jo ara mateix entre Barça i Girona ho tinc molt clar, evidentment m'hi va la feina, tinc amics que estan al Girona, el meu entorn professional, no només la meva família, tots depèn que el Girona estigui primera, per tant, i al final és evident, tens una relació sentimental del dia a dia de cobrir, de saber que va bé, de saber que els de la premsa si baixen, igual algun se'n va fora, que els metges, la gent d'utilleria, i també tinc una cosa molt clara, aquest dilema o aquest debat de no es pot ser del Girona o el Barça o han d'estar en contra, jo sóc antitotal, és a dir, diumenge hi ha el pròxim partit entre Girona i Barça aquí a Montilivi, i jo, per exemple, que aquí a Montilivi xiulés a Xavi, no ho entenc. Sí, o amb Messi, jo recordo... O xiular Messi, no ho acabo d'entendre, perquè crec que no hi ha cap motiu per tenir una mala relació, però també entenc que és la manera de rebel·lar-se, de gent que busca rebel·lar-se d'alguna manera i ho acaben fent amb això. Sí, o sigui, a mi el que em costa entendre és la vergonya de dir que quan el Girona estava a segona A, era el Barça. Sí, és que és normal, al final hi ha molt poca gent que no vulgui guanyar, i al final qui guanyava el 2006 i a la nostra època de ser més petits, el Barça, per tant, i a més estem a Catalunya, la majoria de gent era del Barça, també n'hi ha molta del Madrid, passa que aquest debat no interessa tant, perquè el Barça potser està més a prop i tal, però jo crec que és una realitat i és una cosa que a vegades sembla que no es pugui dir, jo ja et dic, no me n'he amagat mai perquè no tinc res a amagar, i perquè ara mateix, si a mi em pregunten amb qui vaig en un partit Girona-Barça, vaig evidentment amb el Girona i vull que el Barça guanyi tots els altres partits de la temporada. Volia preguntar-t'ho més tard això, però ja que has tret tu el tema de les comptes de Twitter, de nens i tal, vull preguntar-te pel hate, perquè és una cosa que normalment els periodistes no tenen tant, o sigui, és més per figures més públiques, que també ets una figura pública, evidentment, però ets periodista al final del dia. I em sorprèn que tu sempre has tingut bastant més hate del que es podria esperar. Sí, jo crec que és bastant clar, i més perquè això coincideix totalment amb la meva relació d'amistat amb alguns jugadors. Al final, crec que hate per la meva feina és impossible, és a dir, que hi ha, de tant en tant, és que estàs enxufat pel teu pare, revisa el meu historial i veuràs que si dius això és que no tens cap, no hi ha cap argument per dir-ho, jo ho he dit molts cops. Amb l'Àlex som molt amics, amb l'Àlex Urra som molt amics, i a mi quan em fitxa la SER, jo vaig al Mundo Deportivo i els dic fitxeu aquest tio. És com si en l'inici de dir que jo el vaig enxufar, no té cap sentit. Si tu no vals,
l'endemà estàs fora. A la SER, amb el Girona Champions, hi hauria 1.000 periodistes que ho podrien fer, si no volgués estaria fora, però és que això no vull ni parlar en el sentit d'això d'estar enxufat, perquè és una cosa que crec que no mereix esmentar-ho perquè no té cap sentit. I l'altre sí que jo crec que és més per la relació dels jugadors i de que també sempre m'he portat molt amb gent de casa i tenim jo crec que aquí a Catalunya, sobretot a Girona, tenim una manera de sempre infravalorar. Gumbau no valia per res, ha jugat no segons partits de primera divisió, Granell a la mínima no valia per res, Pere Pons a la mínima no valia per res, Valeri ja sembla que hi ha, Arnau ha passat de ser el millor del món ara que sembla que no pugui jugar. Bueno, crec que hi ha una mica això i que al final doncs, el fet de ser periodista i que m'hagi relacionat amb certs jugadors, no només el Girona de fora, doncs, bueno, que pot causar. També et dic, el perfil és sempre el mateix, de gent, vull dir, i algun que he descobert quin és, bueno, tampoc vull anar més enllà, però, bueno, és gent que segurament, en sé algun que m'ha criticat i m'ha dit de tot i m'ha demanat una foto, vull dir... Sí, sol passar. Sol passar, gent que s'amaga, bueno, al final jo crec que són una mica covards, però, bueno, és part del joc i, per sort, ja Romero, Albert Roger i companyia, que també en tenen molts i moltes vegades a la mínima que falles amb alguna cosa entens, sempre ho han dit. Al final, si tu fas les coses bé, la gent en aquesta vida és molt infeliç i sempre intenta doncs, fer-te baixar o intentar-te fer mal i, sincerament, amb això, almenys a mi no ho aconseguiran. Has dit, abans m'has dit, prefereixo ni esmentar-ho? Sí. No, el tema del meu pare, sobretot. Et puc preguntar sobre això? Sí. Tu no creus que inclús t'han anat més en contra que a favor? Totalment. Perquè és que sempre acaba sent el fill de l'Eduard Solà i estàs allà per l'Eduard Solà. Ara tenim una broma, i jo crec que, que al final ara li ha passat moltes vegades a ell últimament que li diuen que és el pare d'en Nil, que és la broma que tenim ara a casa, que d'allò li diu, és el pare d'en Nil, tal, i això ens piquem en broma. Jo crec que això és una cosa que evidentment al principi la gent no pot pensar, però és que la realitat és que ell mai ha fet res per mi, perquè la meva mare també és periodista i jo començo a l'agència EFE perquè queden 2 dies per començar la temporada que Llagostera és a segona A, els hi falla el noi que havia de fer les cròniques de Llagostera i l'últim dia, el mateix dia que Llagostera debuta a casa, truquen a la meva mare a veure si jo hi podia anar perquè sabien que jo volia estudiar periodisme. I allà vaig començar, a conèixer gent, i va sempre la meva mare que entra a l'agència EFE, el meu pare no ha fet res, de fet, la poca gent que coneix bé de veritat el meu pare, que sembla molt de la broma i tal, demanar favors és l'últim que fa a la seva vida. Per tant, no ha fet res, però bueno, que també et dic que no passa res, però ja et dic, m'ha anat molt més en contra del que m'ha fet a favor, això segur i més amb el caràcter que té ell. No sabia que havies estat a Llagostera, o sigui, jo havia jugat a Llagostera i és un club divertit de... Sí, els 2 anys de segona A estava fent les cròniques per l'agència EFE, va plegar el que feia les cròniques del Girona, vaig entrar allà i després quan el Girona va pujar la primera vegada, doncs a Mundo Deportiu buscaven algú jove i tal, bueno, s'ha de dir que també he tingut la sort d'estar en el moment adequat, perquè si el Girona arriba a pujar, per exemple, l'any del Lugo, no crec que el Mundo Deportiu hagués anat a buscar un nano de 17 anys o de 18 anys. Per tant, jo crec que això sí que amb això, per exemple, també he tingut sort. Després, el tema de ser amic dels jugadors del primer equip del Girona, que ho has comentat tu, per exemple, l'altre dia et van fer un vídeo que havies criticat a Francesc. Sí, això també t'he de dir que això ja ha arribat a un punt que ho faig quasi expressament a provocar, perquè sé el que hi ha, i també sé que si jo dic allà que alguna cosa... De fet, tampoc crec que el critiqués, vaig dir que el Girona s'havia salvat de miracle en el partit contra el Sevilla per 1 mil·límetre de que l'Eixuque aquell havia fet una bona primera part. Saps què passa? Que al final, com que s'exagera tot tant i és un comentari es converteix en d'això, jo ja tu em coneixes una mica més, jo gaudeixo amb això i m'agrada i, bueno, sé que si passés de punteta, si no hi hagués res, doncs no tindria aquesta repercussió i és una mica, no dic que molt, però una mica de vidilla la necessito pel dia a dia, per tenir una mica d'emoció. I quin tant per cent posaries a què és bo i dolent ser amic dels futbolistes? Per exemple, jo crec que és la clau de la figura que tu ets com a, per mi, el referent en la informació del Girona. Jo crec que és clau que siguis amic dels futbolistes o de molts futbolistes. Sí, també t'he de dir que, evidentment, aquí a Girona ara tampoc és... Vull dir, perquè ha canviat molt, és a dir, de l'any de segona, els primers anys de segona ara, els jugadors que arriben són completament diferents, és a dir, ara t'ha arribat Van de Beek, t'ha arribat Miovski, t'ha arribat Esprilla, que evidentment cada any vas canviant. I marxen els Valeri, els Gumbau... Marxa Ramon Terrats, ha pogut marxar a Gumbau, que en aquella època també era amic meu i no havia conegut. Jo crec que també és una que no és molt menys
important del que la gent diu, perquè a mi, jugadors, evidentment no diré nom, em demanen qui fitxarà el Girona. O sigui, ells moltes vegades són els últims d'enterar-se'n. Fins que no els arriba el vestidor o el posen al grup de WhatsApp, ells no saben qui fitxarà el Girona. De fet, és que n'hi ha dos que ara ja no hi són, que un que ha marxat, bueno, un que va marxar aquest estiu, una venda important del Girona, que ell em preguntava qui fitxava el Girona. Dic que no ho sabia, vull dir que la gent es pensa, no, és que aquest li diu no. Clar, per decidir també si ell feia un moviment o un altre. Bueno, també això ha passat, no? Saps qui, o t'han dit qui portarem o què estem buscant. Bueno, però ja et dic, jo crec que això no... De fet, ho he dit sempre, jo començo a tenir relació amb alguns d'ells l'any de l'ascens, fins abans no havia tingut pràcticament relació, i jo ja treia moltes notícies del Girona. És veritat que era segona A i era una altra època, però vull dir, no, clar, és que ara treus notícies perquè ets amic del Girona. Bueno, treus notícies perquè porto 8 anys picant pedra, intentant buscar les meves fonts, intentant buscar, saps? Que érem 3 o 4, i jo estava allà. Per tant, això sí que és una de les coses que més ràbia em fa, no? Perquè al final ara informar del Girona quan està a la Champions, tothom té repercussió i tothom ho pot fer. I que ara en surten molts. I en surten molts, sí. Però, bueno, jo crec que no és la clau de res de que jo pugui treure notícies o no, perquè, insisteixo, són els últims que se n'entenen pràcticament. I en què diries que destaques tu i que t'ha portat a ser un dels referents o el referent en quant a la informació del Girona? Bueno, jo crec que el fet d'haver començat dels primers ha fet que molta gent, representants, jugadors, familiars de jugadors, en el moment en què volen venir a Girona o tenen l'opció de venir a Girona, si han de triar algú per dir-ho o si han de buscar algú per filtrar algú o que d'allò, això m'ha portat bastantes notícies, també he tingut sort en molts moments, també, doncs, no enganyaré, ara mateix a mi hi ha gent que m'escriu per Instagram o per Twitter, ha arribat aquest tio a l'aeroport, hem vist aquest tio allà, Quique Cárcel està... Mira, recordo el cas de Blin, que va arribar perquè jo vaig saber que estaven reunits perquè estava al Mas Marroc. A mi em va escriure un noi que no coneixia de res per Instagram dient-me que Blin estava dinant al Mas Marroc amb gent de la cúpula del Girona. Per tant, vull dir que a vegades és tenir també sort d'estar en el moment adequat, que hi hagi algú que d'això, i sobretot jo crec que m'ha ajudat molt això, no? Que la gent també sap que fa molt temps que estic picant pedra i que, bueno, doncs al final cada estiu i tens contacte amb representants, que per mi són ara que no se m'enfadi cap, però que són els que menys t'has de fiar, perquè evidentment tenen els seus interessos i volen el seu. T'ha passat algun cop, per exemple, que algú no sigui un objectiu del Girona, però que t'ho filtrin per intentar ser un objectiu? Moltes vegades. Constantment, no? Constantment, però una de les grans, ens hem preguntat una de les virtuts que he tingut és que sempre he preferit anar a poc i bo, que no tirar molt, jo ho dic sempre, perquè la gent, no, és que el Twitter està parat, no, interès del Girona. Si el Girona ha de fitxar 10 jugadors, té opció A, B, C, D i E. Això vol dir que hi ha 50 jugadors que interessen al Girona, o que el Girona ha tocat, o que el Girona ha trucat, o que s'ha posat en contacte amb l'entorn. Jo crec que el valor de tirar 50 noms és 0. El valor està en tirar-ne 6 i que els 6 estiguin allà, que és molt difícil. Ara competeix amb Fabrizio Romano, Mateo Moret, tot això és molt difícil, és molt complicat, perquè el mateix que em passava a mi abans, ara li passa a Fabrizio Romano. Jo conec representants de gent que jo conec, que han d'anar a un lloc o van a un lloc i directament li passa la notícia a Fabrizio perquè ho faci, perquè si Fabrizio fa un tuit teu, es fa quasi segur. Es fa quasi segur, o guanya renom, o la gent, hòstia, aquest tio l'ha publicat Fabrizio Romano, per tant és un jugador important. Jo crec que funciona molt així, ja et dic, i també s'ha de tenir sort, s'ha de tenir sort. Què tal la teva relació amb el Fabrizio? Perquè vaig veure l'altre dia en el directe. No, molt bé, molt bona. De fet, quan vingui a Barcelona, que en principi ha de venir aviat, perquè tenim representants amics en comú, i a mi em faria molta il·lusió conèixer-lo. Sempre em feia la broma als meus amics el mes d'agost, no, encara no t'ha mencionat cap vegada, aquest estiu n'acabàvem fent 3 o 4, em podia fer d'alguna més, que per això vaig fer la broma, però bueno, ja li vaig enviar també a ell, al final és el número 1, és el millor del món, està a un nivell exagerat, i a mi em faria molta il·lusió poder-lo conèixer, i cada vegada que Fabrizio fa un tuit i tu te li has avançat a ell, és un motiu d'estar orgullós i de realment veure que la teva feina està bé. I si no, doncs no passa res perquè és el número 1 i si s'avança Fabrizio Romano, doncs aplaudeixes i ja està. I és lo normal, el que ha de passar. Lo normal i el que ha de passar, per això dic que cada vegada que tu et pots avançar a algú, ell, per mi és
és un luxe, no? I si no, doncs és lo normal. Mentre ell sigui el que ho treu, no hi ha cap mena de problema. Ara que més o menys estem acabant, perquè els podcasts són de 30 minuts, o sigui, tampoc no tenim una hora i pico com teniu vosaltres, i s'ha anat una mica express, vull demanar-te l'opinió de com creus que s'ha reforçat el Girona aquest any. Perquè hi havia molta gent que esperava potser noms més grans i que potser pensen que s'ha quedat en poc el Girona i que potser sumant la Champions i tenint tants partits, potser quedarà curta. Jo crec que és el gran dilema. Jo crec que grans noms algun més potser sí que esperava. Crec que a nivell de plantilla està compensada. A mi m'hagués faltat una figura al mig del camp al lloc de l'Eix. Evidentment, si hagués vingut Eric et feia millorar la plantilla per portar un lateral qualsevol a l'esquerra o a la dreta. Jo no l'hagués portat. El que sí que sabia que volien, si hagués marxat Miguel era Sergi Cardona, que per mi, si en gratis, sí que s'havia de firmar, però has apostat per gent jove, has apostat per gent amb talent, i és una mica la moneda, no? Perquè clar, el tant per cent d'encert d'aquí Càrcel és tan alt que jo crec que se li ha donat el benefici del dubte i que el Girona ho farà bé, el Girona competirà i jo crec que té eines per estar entre els 10 primers i crec que seria tot un èxit també doncs, entre els 24 primers a la Champions. Tot això, ja ho dic avui, ja ho he dit molts cops, fins al dia que hi hagi Mitchell, perquè el dia que hi hagi Mitchell això deixarà de ser el que és, perquè el Girona ara mateix té el millor entrenador jo crec de la Lliga i se l'ha de gaudir perquè cada dia que passa és un dia menys. Sí, potser l'any que ve ja no hi serà, no? Bueno, jo crec que és el gran dubte. Ell té contracte fins 2026. Jo ho veig complicat. Jo t'hagués dit que era impossible, que continués un any més, t'has classificat per la Champions. Jo crec que si el Girona no juga a Europa és impossible i si el Girona juga a Europa dependrà d'ell. Però el que tinc clar és que no farà cap salt intermig. És a dir, no anirà a entrenar al Villarreal o a la Real Societat i si va, doncs mira, clip pels haters, però no, el trauré jo. Aquest ja t'ho deixo treure. Jo crec que el salt que faci serà per fer un salt de veritat. City, Atleti de Madrid, no vull dir Madrid i Barça, però un estil de Juventus de Turín, l'han volgut ja, un estil d'aquests d'equip top, perquè per anar al Villarreal o a la Real Societat o al Betis, per dir-ho d'alguna manera, es quedaria al Girona. Després, figures com l'Aleix Garcia, Savinho, era impossible, no? Realment substituir-les. Jo crec que impossible. Vull dir, Savinho és top 5 de la seva posició, per exemple. Per mi l'únic que és impossible substituir és Savinho, perquè està jugant titular al City. Sí. És top 5, anava a dir, top 3 extrems del món a l'esquerra. A mi em sembla un jugador insubstituïble, tot i que crec que s'ha fitxat bé. És el que t'anava a dir, potser és el que s'ha substituït millor. Sí, segurament, perquè el tema de l'Eix a mi sí que és un tema que sí que em fa patir de veritat. Al final l'Eric és un jugador que venia a fer de central, que acaba de reconvertir de lateral. El francès està bé, jo crec que tant en Francesc com Arnau poden jugar. El lateral aquest que la gent diu, no, és que falta Jan Couto. Bueno, has de mirar quants partits Jan Couto va jugar realment de lateral i quants partits el Girona ha jugat amb 2 laterals profuns mai. És a dir, 3 centrals i Miguel per dins és el que va fer tot l'any, perquè la gent, no, Couto lateral. És que ni competia amb Arnau, perquè el que competia amb Arnau era Eric. Couto va jugar molts partits d'extrem i si no de carril. Per tant, jo crec que per això n'han fitxat un lateral amb recorregut, perquè Mitchell va jugar amb 3 centrals, i a partir d'aquí segurament un mig estil Aleix, perquè això sí que és el que em falta, i veurem a dalt, perquè han fitxat per Dovic, Abel i Miovski, i a mi Abel és un jugador que m'agrada molt, però no crec que sigui un davanter centre, ho va dir ell mateix, de fer molts gols, porta 2 o 4 partits, una que ha fet callar també moltes crítiques, i Miovski crec que és un meló per obrir, i que tant de bo surti bé, perquè el Girona realment necessita gols. El bo que tindran els dos és que l'equip genera molt, per tant, oportunitats les tindran segur. Tampoc crec que en Dovic hagués fet una segona temporada... No, impossible. Jo crec que en condicions normals un davanter bo de veritat no hauria fet 30 mínim o 32 amb tot el que li va generar l'equip, i jo crec que era el moment de vendre'l, i no tinc cap dubte, crec que és la millor venda que ha fet el Girona, no per quantitat de diners, sinó per la sensació de que li va sortir pràcticament tot i de que en una segona temporada jo crec que no hauria estat el mateix. De fet, crec que encara no han marcat amb la Roma, potser fa molts gols, però jo crec que aquesta és la gran venda del Girona, perquè era el moment ideal, perquè més a dalt del que va estar jo crec que era impossible. I la gran compra, o sigui, deixant de banda els diners que hagin costat i tal, quin creus que és la figura que ha fitxat aquest any al Girona? Doncs aquí tinc més dubtes, perquè
et diria que, per exemple, Danjuma, a mi em sembla el jugador que pot ser més diferencial igual dels que has afirmat, però clar, és cedit, per tant, em quedaré amb Masprilla, que al final és la inversió més gran de la història del club, que el que li he vist m'agrada molt, perquè m'agrada molt mirar amb 3-4 controls, 4 coses, el que fan els jugadors ja veus si tenen alguna cosa especial o no. Sí, de fet, el dia que debuta, només deixar-la passar... Deixar-la passar aquella, ja veus que és un jugador especial. Sí. Però clar, crec que 18 milions més 7 en variables són molts milions d'euros i tant de bo li surti bé el Girona perquè per fer passos endavant necessita fitxar jugadors d'aquests que revaloritzin o que encara revaloritzin més i intentar doncs això, vendre i comprar talent jove per acabar anant cap a dalt i sobretot el que ha fet aquest any, que és adquirir més jugadors en propietat. I jugadors, digue'm en 3 si vols, per no allargar-te molt, jugadors que hagin pogut venir, per exemple, s'ha parlat molt d'Ansu Fati durant però vull dir, que tu sàpigues i que no hagin passat. Jo sé que Aimar Oroz agradava molt al Girona, Sí. Ansu Fati no. Però inclús en la retransmissió, el partit de l'últim dia de mercat es va dir. Sí, no, però no, aquest no... Jo, per la informació que tinc, Ansu no. Si tu ho dius, ja va missa, per mi. Aimar Oroz sí que el van voler, Guevara agradava molt a Mitchell, però el Girona va trucar a la porta de l'Alavés i l'Alavés li va dir que era impossible. I aquests dos eren dos jugadors que m'agradaven bastant. I el davanter que ha fitxat la Real Societat, Óscarsson, sí que el van també tocar, per tant te diria aquests 3. Ara no m'agrada més al cap, però aquests 3, Óscarsson, Guevara i Aimar Oroz, sobretot, jo crec que sí que els va voler el Girona i els va tocar. Em serveixen. I ja per acabar, et faré una pregunta que també et buscaré, d'aquí uns mesos amb el clip, a veure què ha passat. Digues què farà el Girona aquest any, tant a la Lliga, com a la Copa, com a la Champions. O sigui, el resultat final. A la Champions, 16 de final, és a dir, que queden entre els 24 primers. A la Copa, clar, hem de pensar que les 2 primeres rondes te les saltes perquè juguen Champions. Sí. Per tant, et diré 8ens. I no vull dir que la tiraran, però crec que és probable que el Girona caigui aviat de la Champions. I després a la Lliga... Aviat a la Copa, vols dir? Sí, aviat a la Copa, que quedin eliminats aviat a la Copa. Ho dic perquè no et matin per això. Sí. Champions 24 primers, és a dir, 16 de final, Copa 8 de final i a la Lliga top 8. Top 8. Top 8. Jo crec que això seria una molt bona temporada pel Girona, però jo crec que té eines i recursos per fer-la. Doncs ens quedem amb això i en uns mesos, Nil, et vinc a buscar amb el clip. Perfecte. I si no, vindré i el repassarem també. Perfecte, doncs moltes gràcies, Nil. A tu, vosaltres. I ens veiem aviat. Moltes gràcies. Adéu.